dia 10 de ben segur haurem recuperat aquests 9 professionals que tenim en aquests moments de baixa per Covid, perquè ja hauran passat els dies, veurem si no n'hi ha més, si podem tornar a engegar tota la producció a l'hospital al 100%, que seria el desitjable. Veurem què ens permet fer pel nombre de professionals infectats i pel nivell d'ingressos que tinguem Covid. A dia d'avui la situació no és gens bona a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, que manté tota l'activitat i l'estabilitat al centre, però veu com els números s'acosten, per exemple, als de la tercera onada. Una vintena d'ingressats i 9 treballadors positius no són bones xifres en plenes dates nadalenques. Benvinguts a les notícies. Ho acabem de sentir. S'espera recuperar efectius d'aquí fins al 10 de gener, que és quan es recupera la plena activitat al centre, amb previsió que el nombre d'ingressats no vagi previsiblement a la baixa en les properes setmanes. Repassem la resta de titulars del dia al sumari. La Garrotxa continua assolint xifres rècord de la tercera onada del passat mes de febrer. Segons les dades del Departament de Salut, en el que portem de desembre s'han detectat 1.500 casos de coronavirus. Els 14 milions d'euros que l'Agència Catalana de Residus volia destinar a la planta de triatge de Sant Jaume de Llierca es podrien acabar caminant fins a Beuda. Santi Reixac, president del Consell Comarcal, creu que és una gran oportunitat i està esperançat en que el projecte prosperi aquest 2022. Una trentena de nens i nenes d'entre 4 i 11 anys estan participant aquesta setmana al Nadal Esportiu. Se n'havien apuntat més, però malauradament l'augment de casos de coronavirus ha fet que alguns participants estiguin confinats aquests dies. Les dates nadalenques són ja de per si un sinònim de baixa activitat als hospitals pel que fa a quiròfan i consultes externes. Això ha fet que les 9 baixes que té en aquest moment l'Hospital d'Olot entre el seu personal a causa de la Covid no hagin fet aturar cap de les altres agendes del centre. Esperen recuperar d'aquí al 10 de gener el màxim d'efectius possibles per afrontar la tornada a la plena activitat. Hi ha hagut un creixement important en els darrers 10 dies. De fet, vam tenir un pic d'ingressos el dia 23-24, i en aquest moment sembla que s'ha estabilitzat. El que sí que hem anat veient és que el nombre de positius que consulten el servei d'urgències ha anat augmentant progressivament en els darrers 10-15 dies. Les dates nadalenques són ja de per si un sinònim de baixa activitat dels hospitals pel que fa a quiròfan i consultes externes. Això ha fet que les 9 baixes que té en aquest moment l'Hospital d'Olot entre el seu personal a causa de la Covid no hagin fet aturar cap de les altres agendes del centre. Esperen recuperar d'aquí al 10 de gener el màxim d'efectius possibles per afrontar la tornada a la plena activitat. Podem mantenir l'activitat, però hi ha aquesta petita trampa perquè l'activitat ja estava programada que fos una miqueta menor pel fet que es donin aquestes dates. Veurem a partir del dia 10 de gener, que és quan reprenem tota l'activitat, hauríem de reprendre tota l'activitat normal de l'hospital, si podem mantenir-la amb el nombre de personal infectada de baixa que tenim ara, o augmentarà o disminuirà. La recuperació de personal no és l'única de les preocupacions del centre hospitalari Olotí, i és que la situació no és gens bona pel que fa als ingressats per coronavirus. Els dies previs al cap de setmana de Nadal i Sant Esteve es va notar un repunt d'ingressats, i ara mateix són una vintena els pacients amb Covid a l'hospital, que ha tornat a tenir malalts a l'àrea de semicrítics, a traslladar-ne a les UCI i a veure com alguns perdien la vida a causa de la malaltia. Nosaltres hem tornat a tenir mortalitat en els darrers dies. El perfil és similar a les onades anteriors, pacients grans amb patologia de base, i hem tornat a veure pacients greus que hem hagut de traslladar a les UCIs. De fet, des de l'1 d'octubre fins ara portem 9 pacients traslladats que feia mesos o setmanes que no havíem fet. No? I ara tornem a estar en aquesta situació de pacients greus que hem de traslladar a les UCIs. De moment no hi ha prou dades per confirmar que l'Òmicron sigui una variant que ataqui de manera diferent de la resta els afectats, però el que sí que es pot determinar amb tota seguretat és que afecta diferent els vacunats del que ho fa als no vacunats. Sabem que aquesta variant està infectant tant a vacunats com no vacunats, però la sintomatologia dels vacunats és molt més lleu que la dels no vacunats. No hi ha cap símptoma, veient les dades, que indiqui que el nombre de pacients ingressats a l'hospital disminueixi substancialment en els propers dies, sinó que els números podrien indicar totalment el contrari.
I en aquest mateix context donem ara un cop d'ull a les dades actualitzades del Departament de Salut per saber com està la situació epidemiològica a la comarca. Aquest desembre s'han triplicat els contagis respecte al mes anterior i la comarca ja supera les xifres de la tercera onada. La variant Omicron està fent estralls a Catalunya i la Garrotxa continua assolint xifres rècord de la tercera onada el passat mes de febrer. Segons les dades del Departament de Salut, en el que portem de desembre s'han detectat més de 1.500 casos de coronavirus, el triple que el mes de novembre, on se'n van registrar prop de 500. El risc de rebrot se situa a nivells fins i tot més alts que durant la tercera onada, amb més de 2.224 punts, i la positivitat és de gairebé el 18%, és a dir, que 9 de cada 50 proves que es fan surten positives. Aquesta xifra és gairebé 4 vegades més del que recomana l'Organització Mundial de la Salut i mai abans en tota la pandèmia s'havia registrat una positivitat tan alta. Una situació, doncs, que segueix col·lapsant els centres d'atenció primària. És per això que Salut recomana a les persones que són positius de Covid-19 per test d'antígens que no vagin als CAPs si no tenen símptomes o en tenen de lleus i realitzin l'aïllament corresponent. Pel que fa a la vacunació, que aquests dies compleix tot just un any del seu inici, aquesta mateixa setmana s'ha obert la franja per a la tercera dosi a les persones d'entre 40 i 49 anys. El passat 22 de desembre ja es va obrir la franja de les persones de 50 a 59 anys. Sobretot arriben les noves variants, que són molt més transmissibles, que per sort no augmenta la gravetat, però per què no augmenta la gravetat? Perquè estem vacunats. O sigui, clarament, no és que no siguin tan letals, és que estem més vacunats i, vulguis o no, això debilita el virus i debilita la transmissió i estem més protegits. Lògicament, el que farà tombar la pandèmia d'una manera definitiva és augmentar la vacunació al màxim nombre de persones de tot el món i realment limitar el reservori que tingui el virus i d'allò. Malauradament, és un virus cada cop més transmissible, però que les vacunes justament ens estan ajudant. Què estem veient? Que l'edat d'afectació de la gent amb Covid havia baixat a molt, havia baixat gairebé fins als 30 anys aquí a la zona, i ara ja tornem a estar en 40. Què vol dir? Que està tornant a augmentar, perquè com les defenses dels virus de les vacunes es van esgotant amb el pas del temps, és per això tan important ara posar les dosis de record, no? I que la gent que no ho està vacunada que s'ho faci. Ahir mateix la Comissió de Salut Pública va anunciar que les persones positives de Covid-19 que no tinguin símptomes faran quarantenes més curtes, de 7 dies en comptes de 10. Serà ja a partir d'aquest dijous. Sanitat diu que la retallada respon a la reducció del període d'incubació del virus, és a dir, a l'escurçament del temps que passa des del contacte fins que es desenvolupen els símptomes de la infecció. Salut ha afirmat que no s'hi han mostrat en contra, però ha defensat que reforci i recopili més evidència científica. El president del Consell Comarcal, Santi Reixac, espera que el projecte de la planta de tractament de residus, en el qual hi ha moltes esperances posades, acabi tirant endavant aquest 2022. El pressupost de l'ENS ho contempla, però hi falten unes aprovacions imprescindibles. Els 14 milions d'euros que l'Agència Catalana de Residus volia destinar a la planta de triatge de Sant Jaume de Llierca es podrien acabar encaminant fins a Beuda, amb una planta de tractament de residus. Es tractaria de produir hidrogen i metanol a partir del triatge i, el més important, el que permetria donar un ús a les tones de brossa que s'hi acumulen des de fa anys i recuperar per complet aquest espai. Però perquè tiri endavant el projecte falten dues aprovacions imprescindibles. L'estem treballant conjuntament amb tots els veïns, amb el mateix ajuntament, des del primer dia hem anat junts amb tot això, i falta doncs, el sí, doncs, evidentment, doncs, del Departament d'Acció Climàtica, que són els que han d'acabar de veure i donar el vistiplau amb tot això, si és així. En declaracions a l'alcalde Respon, Reixac reconeix que el llarg procediment per a la planta de triatge de Sant Jaume de Llierca, aturat administrativament, ha fet que el model pugui haver quedat obsolet 16 anys després i celebra que s'hagi obert la porta a una alternativa més sostenible i profitosa. A vegades són aquelles coses que no són mai amb el temps, no? Que jo crec que són coses d'aquestes que ens han anat a favor. Jo hi tinc molta esperança amb aquest nou projecte, és una cosa innovadora, però crec que en aquest cas el que estem dient nosaltres és que això seria desmuntar l'abocador de Beuda. I això, doncs, en els propers anys, doncs, vol dir que ens hauríem de buscar un nou abocador. Vull dir, hi ha tota una sèrie de coses que han canviat molt i que jo hi estic molt il·lusionat i en tothom que ho anem presentant sembla que tothom doncs, ho veu bé. S'espera una resposta dels experts de la Generalitat i un vistiplau dels veïns i les veïnes de Beuda perquè s'acabi donant el sí a la planta, solucionant així el problema amb el tractament de residus que acumula la Garrotxa des de fa anys. Nosaltres estem
apostant, i ja dic, juntament ho estem treballant, doncs amb l'Ajuntament de Beuda des del primer dia, amb tots els veïns, donant les explicacions que calguin, i jo em penso que va per bon camí. A partir d'aquí, doncs, bueno, són hi ha altra gent que han de decidir, i els que més han de decidir és la Conselleria d'Acció Climàtica, que és la que ha de veure millor de tot això. L'Ajuntament d'Olot alerta 9 comerços per no retolar correctament en català. La majoria d'aquests avisos s'han fet a establiments dedicats al sector dels serveis. Precisament la llei obliga els establiments oberts al públic a retolar com a mínim en català. L'Ajuntament d'Olot ha avisat un total de 9 comerços per no retolar en català des de principis d'any. El Parlament va aprovar el 1998 la llei de política lingüística vigent, que detalla que la senyalització dels establiments oberts al públic han d'estar redactats com a mínim en català. Aleshores, la manera de procedir és aquesta. Es va, nosaltres anem als establiments, ens hi personem, els hi expliquem, no? que tenen l'obligació de retolar-ho de manera correcta. No? I després, bueno, després, ja de manera formal, se'ls envia un comunicat des de l'Ajuntament d'Olot on se'ls dona un període de temps perquè puguin, diguem-ne, corregir aquesta deficiència, i després, lògicament, doncs, ve una inspecció per comprovar si s'ha retolat de manera correcta, i no s'ha retolat de manera correcta, doncs després doncs, tornar-ho a exigir. La majoria dels avisos s'han fet a establiments dedicats al sector dels serveis, com petits supermercats, fruiteries, botigues i perruqueries o centres d'estètica. Concretament, d'aquest conjunt d'expedients, 7 han sigut notificacions, un es troba en tràmit i un altre ja s'ha resolt de forma favorable. Que socialment i culturalment aquesta actuació també tindrà el seu efecte cap a futurs establiments, en el sentit que aquesta gent doncs, està molt connectada en xarxa, i aleshores de seguida es veurà quina és la manera correcta de rotular. És a dir, que jo també confio en que això crearà cultura de com s'ha de rotular correctament, i que d'aquí poc temps ja no serà necessari, diguem-ne, haver d'enviar cartes. En cas de rebre una notificació i voler legalitzar la retolació de l'establiment, els responsables o propietaris disposen de 30 dies per fer una instància general, presentar la documentació de l'obra encarregada i la descripció amb detall de la nova retolació ajustada a la normativa lingüística. L'Associació de Comerciants d'Olot participa activament en la campanya Realitat Millorada, que té per objectiu impulsar la nova àrea oncològica i hematològica pediàtrica de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron, una acció solidària a partir d'unes divertides ulleres de cartró. Després de la realitat augmentada i la realitat virtual, neix l'única tecnologia capaç de transformar realment la realitat. Les ulleres de realitat millorada. Ada, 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 ada. Hem desenvolupat aquest gadget revolucionari gràcies al talent i a la dedicació dels nostres més grans experts. No es pot canviar la realitat, però sí millorar-la. La Fundació Albert Bosch de Noel Alimentària lidera un projecte que té per objectiu impulsar la nova àrea oncològica i hematològica pediàtrica de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. Olot és un dels municipis que participa en aquesta campanya, i el tió ja en va regalar unes quantes d'ulleres als nens i nenes de la ciutat. I realment també vull dir que hi ha alguns comerços de la ciutat que també els poden vendre aquestes ulleres, que també així la gent podrà participar i podrà ajudar també doncs, en aquesta fundació per aquest fet concretament. La reforma de la nova unitat de la Vall d'Hebron canviarà radicalment l'aspecte de l'àrea d'hospitalització d'oncologia pediàtrica i les relacions que s'estableixen entre pacients, familiars i els seus cuidadors amb els professionals del centre. Es tracta de convertir la zona oncològica infantil en un espai gran i lluminós, dotat de la millor tecnologia per al tractament del càncer, amb el màxim confort per als petits pacients i les seves famílies. La inversió prevista és d'uns 6,2 milions d'euros i la nova unitat ocuparà una superfície de 2.600 metres quadrats. Les obres està previst que s'iniciïn a partir del mes de maig del 2022. I ara és el moment de fer una pausa. A la tornada als esports parlarem de la Sant Silvestre de Santa Pau, que aquest any sembla que sí que serà possible, per una ruta circular d'uns 5 quilòmetres i pensada per tota la família. I a la contraportada anirem fins a l'àmbit Sant Lluc, on aquests dies es pot gaudir d'una exposició de l'artista olotina Marta Trepat. La descobrim de seguida. Fins ara.
Són dies de vacances per als nens i nenes de la comarca, però són molts els que aprofiten per fer altres activitats durant aquests dies. Un exemple és el Nadal esportiu que organitza l'Ajuntament d'Olot i que enguany ha comptat amb una trentena de participants. Es tracta d'una proposta esportiva, però cada cop més lúdica, en què infants d'entre 4 i 11 anys poden aprendre diferents esports a través del joc. Una trentena de nens i nenes entre 4 i 11 anys estan participant aquesta setmana al Nadal esportiu. Se n'havien apuntat més, però malauradament l'augment de casos de coronavirus ha fet que alguns participants estiguin confinats aquests dies. Es tracta d'una activitat esportiva, però cada dia més de lleure, a diferència d'anys enrere. Fet que ho demostra que els participants poden aprendre esports com l'hoquei, el volei, el bàsquet, el bàdminton o esports adaptats, tot fent jocs i de diverses maneres, en funció de l'edat que tenen. Els més petits aquest dimarts estaven fent iniciació als esports adaptats, a través del tradicional joc del pica-paret. Més petits, el que intentem és que sigui una iniciació esportiva. Evidentment és molt difícil perquè ets de 4 o 5 anys, quan juguem a bàsquet o juguem a vòlei, doncs, no, que puguem realment jugar a aquest esport. Però bueno, sobretot també a nivell d'iniciació a l'esport en general, de conèixer les instal·lacions, de fer amics. I amb els més grans sí que el que intentem és que provin esports nous, que no proven durant tot l'any, i que si d'aquí es volen apuntar a una de les entitats de la ciutat, doncs seria ideal. Un altre exemple de com es pot aprendre el funcionament d'un esport a través del joc és l'activitat que feien els participants més grans. A través d'una dinàmica anaven descobrint quins elements són necessaris per jugar a bàdminton o algunes nocions del reglament d'hoquei patins, o a través, per exemple, d'endevinalles. Ens hem de posar de panxa a terra i toquen a un impostor. Després hi ha prou esponjades per tot el pavelló i les hem d'anar fent i l'impostor ens pot matar. I després venen aquí i quan veuen algú mort o tenen alguna sospita, pita l'alarma. Tots aquests jocs i esports es combinen també amb la pràctica esportiva que es du a terme a l'exterior, com poden ser caminades o bicicletades. El Nadal esportiu s'ha estat duent a terme tota la setmana i finalitzarà aquest divendres. I a Santa Pau demà també acomiadaran l'any fent esport i concretament amb una caminada pensada per tota la família. Una ruta circular de 5 quilòmetres configurarà una cursa de Sant Silvestre que va començar a organitzar el poble fa 3 anys. Una caminada pensada per a tota la família. Santa Pau també serà un dels municipis que acomiadarà l'any fent esport amb la cursa de Sant Silvestre. La marxa té un caràcter molt social i lúdic i començarà aquest divendres a les 4 de la tarda davant de l'Ajuntament. Ja que, per desgràcia, la pandèmia està com està i hem d'intentar no reunir-nos a molta gent i tot plegat, doncs és bueno, a l'aire lliure, fent esport, doncs creiem que està controlat i bueno, a fer una mica de xerinola amb nosaltres, amb el corrent, fent esport i bueno, estar una mica amb la gent del poble. Fem com una ruta circular que dura 5 quilòmetres, val? I que torna aquí a l'Ajuntament i a la plaça aquí on estem de Can Pauet. No té cap tipus de desnivell, vull dir, és una cursa que l'última vegada la vam fer el 2019 i hi havia nens petits de 7-8 anys que també la van fer corrent i que la poden, és a dir, que està adaptada a totes les edats, qui la vulgui fer corrent. L'Ajuntament també ha volgut llançar un missatge a tots aquells que hi estiguin interessats. La inscripció és totalment gratuïta. De fet, també m'agradaria dir que no s'ha d'inscriure ningú, que la cursa és totalment oberta, que només has de venir aquí a les 4 de la tarda, et donarem un dorsal i animar tothom, perquè com que és una activitat que es fa a l'aire lliure i que la podem fer, pues, disfrutar-ho, que hem passat temps molt difícils i pensam que aquestes coses, mica en mica, s'han de poder anar recuperant. La prova forma part del programa Cultura entre Volcans, que ha estrenat aquest trimestre el consistori per dinamitzar el municipi. El projecte ha incorporat activitats de tot tipus, com ara unes jornades de memòria històrica amb el grup musical Ovidi 4 i un homenatge al mirador Lluís Masó. Avui és l'últim dijous de l'any i amb ell arriba el darrer número de la comarca d'enguany. Precisament un resum de l'any és el que ve en pàgines interiors al setmanari, que recull en portada una foto amb boira, simbolitzant la convivència de la societat amb la pandèmia. I destaca l'arribada un any més de Ses Majestats als Reis d'Orient, i és que la comitiva reial és a punt d'aterrar la Garrotxa. L'últim ple de l'any va ser telemàtic i la revista també en recull els punts més destacats.
I avui acabem parlant d'art, i és que fins al 9 de gener es pot veure a la galeria Àmbit Sant Lluc d'Olot una petita mostra de l'artista Marta Trepat, una pintura que ella mateixa considera abstracta i busca que el visitant gaudeixi de l'efecte sorpresa. L'artista Marta Trepat ha exposat una nova obra plàstica amb una pintura que ella mateixa considera abstracta a l'Àmbit Sant Lluc. A través de l'obra es pretén que el visitant gaudeixi de l'efecte sorpresa, amb petites variacions i defectes i amb una mena de relació amb el techno i el jazz. Basada com a amb ritmes que venen d'un origen de tachisme i de cal·ligrafia i que ha anat derivant en un fet de línies repetitives, creant com unes superfícies que són també com unes xarxes, que en part estan inspirades d'una manera inconscient, després he vist, amb la natura, i de les quals vaig estar intentant crear una sèrie que fos més pedagògica. Per altra banda, a la segona sala hi ha tres obres completament diferents de les que trobem a l'entrada. Són tres aquarel·les fetes sobre paper japonès i tinta japonesa que fan referència a l'etapa del primer confinament. I que era com una cosa insòlita, com era tan insòlit. També doncs, era una obra bastant efímera i sobre paper japonès que ja tenia, que a mi m'ha agradat molt sempre els pinzells xinesos, la tinta xinesa i l'aquarel·la per mi ha sigut també una de les primeres tècniques que vaig fer, i llavors d'aquest ambient del primer confinament varen sortir una mena d'illes flotants. Trepat, a més, és membre de la junta directiva de l'associació i aquest fet també li ha comportat un al·licient per exposar-hi. Ha convidat a tots els interessats en l'art a acostar-se a l'espai del centre de la ciutat. L'exposició es podrà visitar fins al 9 de gener. I ara el temps. Ens espera una tarda de dijous de plena primavera. El sol serà ben dominant i amb una temperatura càlida, arribant als 20 graus. Demà res no canviarà i acomiadarem el 2021 amb molta suavitat i un temps esplèndid, sobretot a les muntanyes. De seguida repassem aquesta previsió a l'espai del temps. Abans, però, fem un últim cop d'ull al sumari de titulars. Amb una vintena d'ingressats per Covid i 9 treballadors infectats a casa, l'hospital mira cap al 10 de gener quan es recupera la plena activitat al centre amb l'esperança de recuperar efectius i que no se n'infectin més. Només així es podrà mantenir l'estabilitat hospitalària i atendre la resta de patologies. La Garrotxa continua assolint xifres rècord de la tercera onada del passat mes de febrer. Segons les dades del Departament de Salut, en el que portem de desembre s'han detectat 1.500 casos de coronavirus. Els 14 milions d'euros que l'Agència Catalana de Residus volia destinar a la planta de triatge de Sant Jaume de Llierca es podrien acabar encaminant fins a Beuda. Santi Reixac, president del Consell Comarcal, creu que és una gran oportunitat i està esperançat en que el projecte prosperi aquest 2022. Una trentena de nens i nenes d'entre 4 i 11 anys estan participant aquesta setmana al Nadal Esportiu. Se n'havien apuntat més, però malauradament l'augment de casos de coronavirus ha fet que alguns participants estiguin confinats aquests dies. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dijous. Recordin que poden consultar totes les notícies d'aquesta edició al nostre portal web, al garrotxadigital.cat, o bé tota l'actualitat de la comarca a les nostres xarxes socials. Nosaltres tornem al vespre a les 8. Que vagi bé, bona tarda. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dijous! Ja estem arribant a la línia de meta de 2021
i de moment el temps molt i molt suau. Ens ha deixat també imatges espectaculars pel que fa a l'estat del cel. Almenys les últimes hores hi ha hagut núvols de vent, altocúmulus lenticularis, que es coneixen, que han estat francament bonics de veure a la nostra comarca. Per exemple, ahir a la tarda el cel s'encenia d'una forma fantasmagòrica a Olot, una fotografia molt maca que ens envia, per exemple, la Mercè Reixac. També aquests núvols de vent que es podien copsar des de Santa Pau, fotografia preciosa i molt ben captada d'aquests núvols lenticulars per en Jacint Garrigoles, aquest núvol que sembla un tauró, francament, i també aquests núvols aplatats que podia copsar a les hores centrals del dia des d'Olot en Josep Carit. De moment, aquesta tarda el que hem de destacar és la suavitat de temperatura, un ambient de primavera. Estarem parlant de màximes al voltant dels 20 graus i tot plegat amb molt pocs núvols, només alguns de prims que una altra vegada aquesta tarda s'acabaran encenent i deixaran un capvespre molt maco. La darrera jornada de 2021, com vindrà? Doncs amb molta tranquil·litat. Demà, si de cas una miqueta de boirina a primeres hores del matí a les valls, temps molt més esplèndid i net, a més de transparent, a les muntanyes i amb clara inversió tèrmica. Despertarem al matí amb molta més suavitat a les serralades que no pas als torrents i a les valls. I una tarda que acabarà sent francament del mes d'abril. Per exemple, 22 graus de màxim esperem divendres a Olot, també a Santa Pau o a Besalú. 21 graus a la Vall de Bianya, 20 graus, per exemple, a les Planes d'Hostoles. I al matí, no gaire fred i, com dèiem, amb aquest aire més càlid a cotes elevades. Per exemple, a Santa Pau tindrem 8 graus de mínima, n'hi haurà 5 a Olot, també a Sant Joan les Fonts o a la Vall d'en Bas. A la resta de la demarcació, divendres marcat per la suavitat, per la tranquil·litat. Només durant la tarda començaran a aparèixer algunes boires a tocar de la Costa Brava Sud, sobretot, i tot plegat amb un dia completament esplèndid a l'alta muntanya. I el cap de setmana, per tant ja a l'any 2022, continuarà aquest temps completament estancat. I si de cas apareixeran algunes boires matinals, especialment ja el diumenge, a la zona més baixa del Fluvià, a cotes elevades, temps radicalment suau del mes de maig i, a més, amb molt de sol. De pluges, de moment, no n'esperem els primers dies de 2022. I encara més imatges d'aquests núvols espectaculars que teníem ahir a Olot, per exemple, aquest cel encès que ens mostrava la fotografia d'en Francesc Saubí. I també eren núvols misteriosos, formats en aquest cas pel vent, des de Torelló, imatge que ens envia l'Ester Vila. Aquesta tarda ja diem, càmeres preparades, que tornarà a haver-hi un capvespre molt maco. A Manxa, Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem